Estem a la recta final del curs. Ens queden pocs estils musicals i per treballar-los anem a realitzar un nou projecte. Aquest cop serà en grups. Vaya rollo... Ya está el profe aquest amb els seus rotllos de història de la música. Però ¿para qué serveix la història de la música? En què consistirà? Bé, potser per explicar-lo ens hem de posar en situació. M'acompanyeu? Som-hi. Molt millor. Què faig amb aquestes pintes? Doncs acabem d'aterrar a la meitat del segle XIX, aproximadament. Imagineu-vos, doncs, que formeu part d'una família burgesa i que esteu a l'any 1845 aproximadament. Teniu una empresa que organitza concerts. Es podria dir música clàssica S.A., com vulgueu. El problema és que us heu arruïnat per culpa d'un parell de negocis dolents i no teniu diners. Així que, per recuperar-vos, heu d'organitzar un concert amb un dels millors músics de l'època. Quin músic triareu? I quin estil musical està de moda? Bé, com no teniu diners, haureu de contactar amb algun inversor i convèncer-lo per a que us presti diners. Per tant, la vostra tasca es dividirà en diverses feinetes. Feina número 1. Primer haureu de contactar amb un músic important de l'època per contractar-lo. Investigueu quins músics destacaven en aquesta època. Com encara no existia el telèfon, li haureu d'escriure una carta de tipus formal. Aquesta carta ha d'estar correctament escrita i, entre altres coses, li haureu d'explicar. 1. Quin tipus de recital voleu organitzar? Una òpera que ha escrit el músic, però quina? O potser una sinfonia, però quina? O potser un lied? Profe, què és un lied? Doncs ho haureu d'averiguar. Una altra cosa que ha de portar la carta és en quina ciutat i a quin tipus de recinte tocarà el músic. Així que per això haureu d'investigar quines ciutats són importants i quin tipus de recintes s'utilitzen per tocar en aquesta època. Per tant, a la carta l'haureu de convèncer que és el lloc ideal. A més, també a la carta li haureu d'explicar quin tipus de públic vindria a veure'l, és a dir, quines classes socials acostumen a anar als concerts del segle XIX. Investigueu. Feina número 2. Haureu de contractar una orquestra amb músics. Però, quin tipus de músics? Quins instruments us faran falta? Com són els instruments de l'època? No? Quants músics componen una orquestra en aquesta època? Així que, en aquest cas, haureu de redactar un informe amb tota aquesta informació per ensenyar al músic i a l'empresari que us ha de deixar els diners. Feina número 3. Haureu de dissenyar cartells amb una imatge del músic. En aquest cartell, doncs, s'haurà d'informar de la data i del lloc. Però, a més, i això és importantíssim, en el cartell haureu de fer un resum de l'estil musical al que pertany el músic. És a dir, com és la seva música i per què pot connectar amb el públic. És a dir, quins valors són importants per a la gent d'aquesta època. Feina número 4. Per últim, i potser més important, haureu de preparar una presentació amb tota aquesta informació i altra que cregueu important per convèncer al vostre inversor que us ha de deixar els diners. Així que potser l'heu de parlar de la importància de l'esdeveniment i dels beneficis que li suposarà si accepta entrar al negoci. Per descomptat, li haureu de posar una cançó del músic per a que l'empresari pugui apreciar la seva qualitat. Aquesta presentació, per tant, la fareu als vostres inversors, tota la classe. S'ha entès? Doncs vinga. Sí. Bé, això és tot. Teniu pel davant un treball important. Al Classroom us penjaré les tasques que ha de tenir el vostre treball i que he comentat abans. Us recordo: 1. Una carta al músic. 2. Un informe amb les característiques de l'orquestra. 3. Un cartell del concert on es dona informació de l'estil musical que representa el músic.
I 4, una presentació de tot plegat per convèncer al vostre inversor que us ha de deixar els diners. Així que, som-hi! ¿Para qué serveix la historia de la música? Hostias, vaya rollo... Que no serveix para res. No serveix para res. Oh.